Iaio, quan començarà el bo? No patigues, filla, que el menjat ja està a prop. I enguany, el plat estrella és l'arròs. Els dies 8, 9 i 10 de juny acosta't al Menja't Sollana. Gastronomia, cultura i turisme, tot d'una. Fira de la tapa amb consumicions per €1, espectacles de teatre i música i mostra de cuina tradicional. El famós monologuista Raúl Antón actuarà divendres nit. També el dissabte, dansa al carrer amb l'espectacle Molière. I per la nit, ballarem amb la Babalú Swing Band. Activitats i jocs per als més menuts. I diumenge al matí, divertit concert infantil amb el nou disc de Ramonets. Ja ho saps, anima't i vine aquest cap de setmana. També pots vindre còmodament amb tren a Menja't Sollana. Ajuntament de Sollana. Col·labora Agència Valenciana de Turisme i València Turisme, Diputació de València.